Bon dia, avui construirem un pont entre el passat i el present. Benvinguts al pont de Vilomara. Aquest és el Pont Vell, d'on prové el nom del nostre poble. Vell? Però si fins fa 4 dies aquí no hi havia res. Aviam, això ja ho diràs tu. Aquest riu el creuaven des dels temps dels romans. Per això al pont tenim construccions tan antigues com aquesta ermita, l'ermita de Santa Maria de Matadars. Antiga? Què? Romànica? No, encara més antiga que això, és preromànica i amb influències mozàrabs. Tal com indica el nom, tenim dos nuclis de població, el pont de Vilomara i Rocafort. El nucli més antic és Rocafort, que donava nom al municipi abans que aparegués el pont. Tot i que era un lloc petit, Rocafort era un punt molt estratègic, per això tenia un castell. La industrialització va fer que en aquella època el Raval, que era el pont, anés guanyant importància. Fàbriques tèxtils com aquesta anaven a tope en aquella època. D'acord, tot això està molt bé, però tot això són glòries passades, no? Es nota que no saps res de res del pont de Vilomara i és que aquí, des de ja fa temps, treballem per un futur més sostenible. El reciclatge és vital per garantir un futur sostenible. Ja ho veus, Bebota, al pont de Vilomara portem un munt d'anys adaptant-nos als canvis i no dubtis que estarem preparats pel futur. Benvinguts al pont de Vilomara i Rocafort. Benvinguts al Bages.